Hola a tots i a totes i benvinguts una vegada més a Quatre ferros forjats. La invenció de l'escriptura és el moment exacte en què s'acaba la prehistòria i comença l'edat antiga. A continuació, anem a introduir-nos en les civilitzacions que més varen lluir. L'imperi de Mesopotàmia tingué el seu origen a l'Àsia, concretament entre els rius Tigris i Èufrates. La ciutat més important per a d'ells fou Babilònia, on es diu que tenia una torre amb jardins penjant. Aquesta civilització ens va llegar el Codi d'Hammurabi, una sèrie de normes o lleis bàsiques que regien l'imperi i que varen ser esculpides en una penya grossa. No molt lluny de Mesopotàmia, a l'Àfrica, trobem l'antiga Egipte, una civilització banyada per les aigües del capdalós riu Nil i que va perdurar mil·lennis. Com era costum en l'antiguitat, els egipcis creien en l'existència de molts déus. El monument més imponent que varen construir fou la piràmide, una de les 7 meravelles del món antic. La piràmide és una construcció gegant i plena de passadissos on els antics egipcis enterraven els faraons. Aquests eren les persones més poderoses de l'imperi. Complien un ritual molt complex. En morir un faraó, li treien els òrgans i es ficaven dins dels vasos canopis. Després es momificaven i, per últim, els colaven dins d'un vell sarcòfag. L'Egipte antic tingué durs enfrontaments amb els hitites al nord i amb els nubis al sud. Els faraons manaven alçar temples i obeliscos per rememorar les seues fites. Els obeliscos eren unes estructures de pedra que podien mesurar més d'una vintena de metres i venien esculpits amb l'escriptura que empraven, els jeroglífics, que eren una mena de símbols que se corresponien amb un so concret. Tenien per costum escriure sobre papir, un precedent del paper que coneguem avui en dia. Un dels documents més interessants que ens han llegat els antics egipcis és el Llibre dels Morts, un escrit on es relataven les instruccions a seguir pels difunts per poder arribar al més enllà. El següent imperi és el grec, ja a Europa, que va arribar al seu cim durant el primer mil·lenni abans de Jesucrist. Els grecs acostumaven a fortificar turons on alçaven temples per honorar als seus déus. Aquestes construccions els anomenaven polis, que significava ciutat. Igual que els mesopotàmics i egipcis, els grecs també tenien un bon grapat de déus i deesses, amb uns meravellosos mites al voltant d'ells. El llegat escrit dels grecs és grandíssim i podem destacar, entre d'altres obres, dues obres d'Homer: la Ilíada, on es relata la guerra de Troia amb els guerrers Hèctor i Aquil·les, i l'Odissea, on se'ns conta com retornar Ulisses a Ítaca. També ens deixaren les tragèdies gregues al món del teatre, que un bon toll d'escrits dels millors filòsofs de tots temps, com ho foren Plató i Aristòtil. El macedoni, Alexandre Magne, no passà a la posteritat pels seus raonaments filosòfics, ans per la seva capacitat estratègica durant les batalles. Els antics grecs foren així protagonistes d'importants batalles i guerres, com les de Troia, Marató i les Termòpiles. Per últim, caldria destacar dels grecs que foren els primers que varen practicar la democràcia com a forma de triar governants. Després de conèixer els mesopotàmics, els egipcis i els grecs, deixem aquesta primera part de l'edat antiga. Esperem que vos hagi agradat i fins a la propera, amics i amigues!